A poques hores de la festivitat per excel·lència del llibre i en un dia tan cultural com avui, la Laura Més ens parla de dues dones que enguany han publicat. Ara en parlem d'una, la primera, que la recordareu precisament perquè va estar en aquest programa. Sempre ha escrit sobre sexe, però ara canvia de registre i torna als seus orígens, a Mallorca, amb una novel·la que es diu El Equador de Ulises. El meu avi havia muntat un cinema, una sala de cinema, als anys 50, i a més, quan va morir, jo vaig trobar en uns papers que tenia ell amagats a dintre d'un llibre una carta de resposta de Hollywood, i vaig saber que ell havia enviat guions de cine a Hollywood, cosa que no sabia ningú de la família. Aquesta és la història que inspira la Roser Amills per escriure El Equador de Ulises, una novel·la que submergeix el lector en la dècada dels 50, quan Mallorca era el destí preferit de molts personatges de Hollywood. Vaig parlar amb mig Mallorca, vaig buscar fins que vaig trobar gent que havia estat o en el vaixell, el iot de l'Errol Flynn, com en gent que havia servit copes o havia estat de cambrer en un restaurant on anaven habitualment tota aquesta gent. La gastronomia és un altre dels aspectes que apareix a la novel·la i que forma part d'una de les passions de l'escriptora. Ens citem amb ella a l'Espai Mallorca, un local barceloní que remet a la illa del Mediterrani. Les galetes d'oli de Mallorca, que són unes galetes molt típiques i que tenen molts anys, als anys 50 varen canviar de nom perquè un empresari va tenir la sort de conèixer a Grace Kelly i va decidir que batejaria les galetes amb el seu nom. Una anècdota més d'aquest retornar als orígens, que ha estat des del principi un dels inputs que més força li ha donat. M'ha donat una motivació i unes ganes d'escriure els paisatges de la meva infància, rememorar les històries que m'havien explicat els avis i els besavis, que tinc aquesta sort que els vaig conèixer. Precisament des de fora és quan veus millor tot el que has deixat enrere i ets capaç més de descriure-ho. Però com ha estat aquest canvi d'escriure sobre sexe a recrear una història dels anys 50? Molta gent em coneix perquè em faig aquestes fotos als lavabos, perquè sóc molt descarada, perquè no tinc por de dir les coses pel seu nom, però la veritable intimitat és quan escrius i ho presentes al món i esperes a veure què et diuen, a veure si agrada o no agrada. I, en canvi, l'altre em costa menys, perquè l'altre és més fàcil per mi. Alegre i riallera, com sempre, la Roser transmet la força i l'energia d'aquelles persones que es troben satisfetes amb la seva vida. He anat fent tot un procés d'anar-me alliberant d'envolums, de pesos, de càrregues, i ara sí, em sento lliure, però simplement per una cosa, soc honesta amb mi mateixa i dic sempre el que penso, agradi o no, i això ho he pogut començar a fer a partir dels 30 anys.